Avui, el fricandó matiner... del pitet d'avui, que diu així. Avui el dedico, atenció... Endavant, Pau. Els tòpics i comentaris que ens hem de menjar pràcticament cada dia pel simple fet de fer la feina que ens toca fer. O de pronunciar sempre les mateixes respostes a idèntiques preguntes. Per exemple... Com? En el cas que siguis secretària, segur que et toca desmentir tot sovint que la teva feina principal és portar cafès a la gent o classificar arxivadors. Ah, clar. O si ets funcionari, que el teu esmorzar no dura dues hores. Perquè per això ja hi som els del fricandó matiner. Aquests dies a Twitter s'ha fet molt popular un fil de comentaris per lluitar contra els tòpics laborals i molta gent ho ha aprofitat per reivindicar i defensar les seves feines. Ah, els exemples són infinits. Molt bé. Però us llegiré els que m'han agradat més, com per exemple aquests, un dissenyador gràfic que diu... No, no et faré gratis el logo de la teva empresa de merda. Oh. I sí, visc d'això... i per aquest motiu no t'ho regalaré. Molt bé, molt bé, clar que sí. Una cosa semblant passa amb els humoristes, Rubén. Per, per exemple, eh? Això és veritat. La còmica Raquel Sastre escrivia... Sí, por esto se cobra. Sí, trabajo solo de esto. O sí, es solo ficción, no hay que enfadarse. Molt bé. Molt bé. Sí, totalment d'acord. Molt bé, Raquel. També m'ha cridat l'atenció el tuit d'una geòloga cansada de respondre que no vol veure aquesta pedra tan xula que t'has trobat. Sí. També sóc molt fan d'un nutricionista que piulava... No era el gluten lo que te sentaba mal, sino los donuts. Oh. No, usted no retiene líquidos. Lo que retiene son lípidos. Oh. O no, la patata no cuenta como verdura. Oh. I així podria estar hores i hores llegint missatges de professors cansats de dir que no tenen 3 mesos de vacances. Oh. Farmacèutics explicant que els antibiòtics no serveixen pel virus de la grip. No. Programadors web dient que no utilitzis l'Internet Explorer o psicòlegs suplicant que els deixis de parlar de Freud. Eh? Els tòpics són molt cansinos i, òbviament, els trobes a tot arreu. Daltònics esgotats després d'haver contestat 1000 vegades que no hi veuen en blanc i negre com els gossos. Oh, ai, que trist. Gent que viu a Eivissa justificant una vegada i una altra que no van tot el dia drogats. Oh, hola. O catalans que ens veiem obligats a convidar una ronda perquè es pugui comprovar que no som uns garrepes. Ja, calla. Maniol de tant en tant ho fa. Jo ho faig, ho faig. Ho convido una ronda. Poc sovint. Menys del que m'agradaria. I llavors viu d'això durant 3 o 4 mesos. Saps? Sí, clar. I un bitllet que no canvia mai, de 50. No, és que no és per no pagar, és per no canviar. I acabaré dient que sí, que els que fem un programa de ràdio al matí dormim poc, no estem bé del cap, bevem molt cafè sí. i ens ho passem molt bé, però menys del que sembla. Sí. Eh? Són les 8 i 10 minuts. Benvinguts al Fricandó Matiner de RAC 105. Fricandó Matiner a RAC 105 amb Ernest Codina. El que més matina.